L'Ajuntament de Molins de Rei ha rebut el segell InfoParticipa com a reconeixement a la qualitat i la transparència de la comunicació pública local. Aquesta és una certificació que atorga la Universitat Autònoma de Barcelona. En concret, és el Laboratori de Periodisme de Comunicació per la Ciutadania Local, qui s'encarrega d'analitzar la informació que ofereixen les pàgines web dels ajuntaments. Enguany, només 98 dels gairebé 950 ens públics avaluats han aconseguit obtenir el guardó. El de Molins de Rei, amb un 96,15%, 2 punts per sobre respecte a l'any passat. I és que aquesta edició s'ha posat especial interès en l'avaluació de la promoció de la qualitat de les informacions del web, també el foment d'una participació ciutadana efectiva, el retriment de comptes de l'acció de govern i els pressupostos. Així, dels 52 indicadors que es tenen en compte, al consistori li ha faltat publicar el cost i les característiques de les campanyes de publicitat institucional als mitjans de comunicació i la carta de serveis, és a dir, que s'ofereix al web la relació dels serveis que es presten i els compromisos davant de la ciutadania. No.